En relació al tema dels pagesos, comencem l'any amb noves protestes dels pagesos que defensen la supervivència del món rural, tallant l'autopista 7 i la Nacional 2. I, com sempre, Vox dona absolut suport total als agricultors, als nostres pagesos, perquè la seva lluita és la nostra lluita. És una lluita per la sobirania alimentària, el futur de la nostra terra i la supervivència i la identitat de molts dels nostres pobles. Les raons. Està clar que és el tema de l'acord de la Unió Europea amb Mercosur, amb aquests països de Sud-amèrica, que és una amenaça directa al nostre sector primari, que permet, com fan amb els productes del Marroc, que entrin productes estrangers que no compleixen les normes sanitàries, les normes laborals ni mediambientals que aquí exigim els nostres. També la raó de fons és l'Agenda 2030 i el Pacte Verd de la Unió Europea, que condemnen les nostres explotacions locals i familiars, afavorint les grans corporacions i provocant un total despoblament rural i dependència alimentària de tercers països, com en aquest cas el Marroc o en aquest cas de Mercosur, països de Sud-amèrica.